Mai Miquel, aquesta glosa que m'heu de cantar, què se diu? Se diu de Serissal. Serissal? Sí. Que heu sentit bé? Aquesta glosa se diu Serissal. I si ara estau atents, la sentireu tota. Com et dius? Molt bé, Lots. Una gran glosa i un gran equip d'aquí de pagesos. I a tots vosaltres, si voleu escoltar, ara els dedicaré una glosa. I vos dic, fins dijous que ve. Ai, associació de pagesos, i això mai vau de deixar. Lliçons a